Posarem a bullir uns macarrons, que si són prims... Els macarrons de la iaia són, per molts, els millors del món. També per l'artista terrassenc Pau Gómez, qui a través de les xarxes socials s'ha proposat recuperar una gran quantitat de receptes de les seves àvies per tal de preservar-les en el temps. La cuina és cultura, és arrel i a nivell individual és una cosa molt íntima que tenim, que cada casa té la seva cuina, no? I que si tu recuperes un plat o cuines un plat que et feia la teva àvia, doncs pots tornar-te a trobar amb ella, pots tenir molts records a nivell individual i a casa, i amb unes olors, i amb uns sorolls, amb uns sons, amb uns estris, és molt interessant. Videoreceptes com la del fricandó acumulen més de 400.000 visualitzacions. Ara l'actor i dramaturg porta aquesta faceta de tiktoker cap al seu terreny i converteix l'afició per la cuina en un espectacle escènic. El projecte es titula Relleus i està coproduït per la companyia agarenca L'Embarral. Amb la gastronomia com a fil conductor, Pau Gómez ens proposa conservar el llegat culinari a través de la transmissió oral i sensorial. Bé, vaig voler traspassar de les xarxes al meu terreny professional i crear un espectacle que anés sobre els receptaris familiars i sobre la cuina tradicional i la importància de conservar-la. Relleus és un projecte que s'estructura com un menú que es cou a foc lent al llarg de 2 anys. L'aperitiu ja s'ha servit en alguns centres educatius i consisteix en un taller per aprendre a fer videoreceptes familiars. D'altra banda, l'espectacle del primer plat narrarà una experiència culinària amb la participació del públic. És el que necessito una mica, també compartir aquestes sensacions, aquests records que et genera la cuina, doncs l'experiència que he tingut vull que traspassi de les xarxes i que sigui alguna cosa física i que la gent s'animi a provar de cuinar i conservar també aquesta cultura, aquesta arrel. Un muntatge artístic que s'estrenarà oficialment a l'octubre a la Fira Mediterrània de Manresa i que passarà per Terrassa posteriorment cap a finals d'any. Els fogons aniran a càrrec de la també terrassenca Montse Abad, qui compartirà secrets, essències i sabors al voltant d'una cassola.